pendent de si suspenia l'actuació. Però decidint seguir avant perquè suspendre-la era un èxit per als terroristes. Això sí, el màxim respecte en memòria de totes les víctimes de París i contra el terrorisme islamista, avui tots som París i guardarem un respectuós minut de silenci en la seva memòria. Que descansen en pau. I ara sí, comencem en l'acte protocol·lari. Don Gabriel Monge, cònsul d'Equador en València, i la seva vicecònsul, la senyoreta Tatiana Benvinguts. Senyor José Ramón Peinado i Montero, president de la Junta Directiva de la Federació de Folclor de la Comunitat Valenciana, benvinguts. Senyores, senyors, molt bona vesprada. També la més cordial benvinguda per al José Jimeno Lagarta, alcalde pedáneo de Pinedo i que avui ve representant als peones de les pedanies de Poblats al Sur. Benvingut i que disfruten. En primer lloc, també volem agrair a l'excel·lentíssim Ajuntament de València i concretament a Ana Flor Tello, directora del Palau, per totes les facilitats que ens han donat per a poder arribar ací, així com a la Federació de Folclor de la Comunitat Valenciana, a la colla de dolçaines i tabac la Brama de Borrelfos i Mirambell, a la coral gallarda de l'Escola Coral Veus Juntes de Quart de Poblet i també un agraïment molt especial per a Joaquim Xisbert Lluesma, que ha posat la seva veu per a fer anar raó en aquesta història. I com no, a tots els que composem del grup de dansa La Senyera per el seu sacrifici per a poder dur-lo a terme. Els figurants que al demanar-li la seva col·laboració no dubtaran ni un moment donant-se en algun cas la circumstància de que s'han juntat 3 generacions de la mateixa família dalt de l'escenari. Per a tots ells, moltíssimes gràcies. El grup de folclor popular tenim que anar avançant per adaptar-se al segle XXI, però els cants i els balls deuen conservar l'essència dels seus arrels i presentar-los al poble valencià tal com s'han ballat i s'han cantat sempre. Més que alguns, al fallar-li la facultat, han fet alguns canvis que no beneficien res el nostre folclor i se justifiquen dient que són productes de noves investigacions. El que sí es pot canviar, i és el que hem fet nosaltres, és la presentació i la significació dels mateixos. I en aquest propòsit, el grup de danses La Senyera ha muntat aquest espectacle dedicat a l'obra i memòria de l'inmontat pintor Joaquim Soler i Bastilla, en el que a través de la seva visió representarem alguns dels seus quadres i les escenes que suposem van donar lloc a la seva inspiració, interaccionant ball, música, cant i escenificació amb les nostres tradicions. Senyores i senyors, sense més, per a tots vostès, Sorolla, inspiració i essència.